escola. Durant 3 mesos hem estat treballant de valent per demostrar més que mai que aprendre importa. Ara el curs s'acaba, ja s'hem d'acomiadar. Ja sabeu que no podrem fer com voldríem, però corre ADN Sant Ramon per les nostres venes. Divendres 19 de juny acomiadarem el curs com cal i ho farem virtualment. No et perdis l'especial Cluenda al nostre canal de YouTube. Un especial ple d'imatges, vídeos i balls i un altre apartat especial per als de quart d'ESO que marxen aquest any de l'escola. Aquesta és la programació especial. Apunteu! A les 11 del matí iniciarem les emissions amb l'Escola en directe, on farem un recorregut per l'escola per veure com estem vivint aquest últim dia de classe. A les 11:30, un especial on veurem com ens hem reinventat com a escola aquests 3 darrers mesos i com hem demostrat que aprendre importa. A les 12:15, l'Eduard Vidal ens adreçarà unes paraules de comiat i ens desitjarà bon estiu. A les 12:20, el Departament d'Animació Cristiana ens presentarà una bonica història. A les 12:30, els de quart d'ESO marxen de l'escola i tenen pendent una festassa per acomiadar-se. Però mentre farem una pregraduació per desitjar-los molt bona sort en aquesta nova aventura que tot just comença. A les 13:15 estrenarem la coreografia grupal que hem co-creat entre tots i totes i coneixerem el lema que ens acompanyarà el curs vinent. A les 4 de la tarda, els de quart d'ESO estrenaran el seu projecte de final de curs, un programa de televisió ple d'entrevistes, gags, notícies. I atenció, perquè a les 6 de la tarda arriba l'estrena mundial del musical de quart, Moulin Rouge. I a les 8, segona versió del musical. No t'ho pots perdre. El divendres 19, a partir de les 11, especial Cluenda Sant Ramon Televisió. Tu, no. Tots serem els protagonistes.